Bon dia a tothom, a totes i a tots. De conformitat amb el programa, donem inici a l'acte d'inauguració de la cinquena jornada de criminologia, les violències en l'àmbit familiar i intervenció del sistema penal. M'acompanya en aquesta taula la professora Anna Delgado, que com sabeu és la degana, la directora dels Estudis de Dret i Ciència Política de la Universitat Oberta de Catalunya, i el professor Josep Maria Tamarit, catedràtic de Dret Penal, Criminologia i director tècnic de la jornada. Començo per agrair-les no només la seva presència aquí amb mi avui, sinó també tot l'esforç que la UOC ha fet en l'organització i el desenvolupament d'aquesta jornada. Dit aquest parèntesis, les nostres intervencions seran molt curtes, són purament protocolàries, la qual cosa no significa que per nosaltres no tinguin un gran valor. La primera és la satisfacció de ser aquí un any més i l'agraïment del Centre d'Estudis a que ens permeti col·laborar amb ells en l'organització d'aquestes jornades. Un agraïment molt especial als ponents que ens acompanyen avui. Per cert, que una de les ponents, la persona que ens havia de venir del País Basc, de la Universitat del País Basc, que és la professora Isasken Ibabe, professora de Psicologia, no podrà ser amb nosaltres perquè amb motiu de les nevades han suspès tots els vols des de l'aeroport de Sant Sebastià i per tant no pot sortir. Agraïment als ponents. Agraïment a tota la gent que des de la UOC, dirigit pel professor Tamarit i des del Centre d'Estudis, liderats per la Marta Ferrer, han dissenyat i han col·laborat en l'organització de les jornades. I sobretot una benvinguda especial i un agraïment especial a totes i tots vosaltres. Ho diem sempre, però és que és veritat. Tot això es fa pensant en vosaltres, en el col·lectiu, i sense vosaltres no té sentit. Per tant, la vostra inscripció, el vostre seguiment, la vostra presència aquí, els vostres comentaris, les vostres observacions, els vostres aplaudiments, les vostres crítiques, tot això és l'ànima, és la sang que provoca la vida. Ni la universitat, ni el centre d'estudi, ni les jornades tenen sentit sense vosaltres. Per tant, hem de remarcar la benvinguda a aquesta casa, que és casa vostra, ho dic sempre, la pagueu vosaltres, la paga el sufer contribuent català, jo simplement la diria això, i que ho sentiu per tan bé perquè esteu a casa vostra. Dit això, sempre, jo per raons òbvies, el món de la criminologia m'interessa molt, la qual cosa no significa que sàpigui molt, simplement que m'interessa molt. I pensant ahir al vespre ja a casa, sobre el tema que ens entra avui, vaig pensar que podia dedicar 3 minuts o 4, no més de 5, a comentar un cas de violència familiar o en l'àmbit familiar que de segur tots coneixem d'alguna manera, hem sentit parlar, i que subratlla alguna de les coses que a tal introductori jo volia dir. Us llegiré el cas. Diu així: l'home s'uní a Eva, la seva dona, que va infantar Caín. Ella deia: he procreat un noi, gràcies al Senyor. Més endavant va infantar Abel, germà de Caín. Abel era pastor d'ovelles i Caín treballava la terra. Acabades les collites, Caín va presentar al Senyor una ofrena dels fruits de la terra. I Abel va oferir també les primeres cries del ramat. El Senyor va acollir favorablement Abel i la seva ofrena, però no acollir Caín i la seva. Caín es va irritar molt i anava amb el cap molt baix. El Senyor li digué: per què estàs irritat i no aixeques el cap? Si obres bé, seràs acceptat. Però si no obres bé, el pecat aguaita a la porta. Ell, el pecat, et desitja, però tu l'has de dominar. Caín va dir al seu germà, Abel: sortim al camp.
Un cop va ser al cap, van ser al camp, Caín es va llançar sobre el seu germà Abel y el va matar. Bueno, es un cas de violència familiar claríssim. Caín se enseña amb una mirada rápida. Una primera que estén parlant d'un problema de sempre. Un problema de sempre. Forma part de la història actual, sempre present de la humanitat. La qual cosa no significa cap excusa per no intentar un cop més, des de la història d'estens, d'analitzar-lo, de veure per què, d'entendre si és que podem el per què, i de veure què podem fer perquè no es torni a produir. Perquè el pecat, entre cometes, el llenguatge antic bíblic, no ens domini. En aquest sentit, com a psicòleg, ens venen al cap alguns noms, algunes paraules que d'alguna manera entronquen en tot això. Quina és l'explicació de tot això? La gelosia, la envella, l'egoisme, la intolerància al fracàs, la nula capacitat d'assimilar positivament i aprendre de les errades, la nula capacitat de gestió de les crisis, intolerància a l'estrès, hipersensibilitat a les situacions que afecten els sentiments de menysteniment de l'autoestima, la baixa intel·ligència per a la solució de problemes, la amoralitat, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, quines són les explicacions que ens permetin apropar-nos a l'enteniment del per què d'aquestes conductes de violència familiar que es donen des dels principis dels temps de la història de la humanitat. I en últim terme, què és el que passa? Què és el que passa en la història? La recepta de Yahvé està clara, l'hem sentida. Si no obres bé, el pecat agüeta la porta, ell et desitja, però tu l'has de dominar. I la recepta de Yahvé és la llei. Honraràs el teu pare i la teva mare, i sí que no mataràs. I en últim terme, la resposta, que no diu que sigui la bona, la resposta que va ser i que d'alguna manera la resposta que és avui, és seràs expulsat del paradís. Però amb un límit. Quan Caín li diu a Yahvé, la expulsió per tu, de jo, del paradís, comportarà que em deixes desguarnit i que em mataran. I Yahvé li diu, no, perquè jo donaré instruccions de que aquell que et mati s'enfrontarà a tu. Veiem també de com la pena en la història de la humanitat i en la violència màxima familiar comporta també uns límits. D'alguna manera, penso jo que l'acte d'avui és un pas més en aquesta història sempre inacabada, de veure què és el que passa en l'àmbit de la família, d'intentar entendre què és el que passa en l'àmbit de la família i per què, i d'intentar solucions que comportin què hem de fer amb l'agressor i què hem de fer, a més, perquè això, si és que alguna vegada ho aconseguim, no es torni a produir o es produeixi menys. A mi m'interessa moltíssim i, per tant, en el moment que acabi aquest acte inaugural, passaré aquí per sentir els ponents. Que tingueu una molt bona jornada i deixo la paraula a la doctora Ana Delgado. Gràcies. Gràcies. Bon dia a tothom i de nou benvinguts a aquest acte. A mi també em complau un any més poder ser aquí i inaugurar aquesta jornada de criminologia que organitzem els Estudis de Dret i Ciència Política de la Universitat Oberta de Catalunya, conjuntament amb el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. En aquesta cinquena ocasió ja que portem, la jornada jo crec que se centra en un tema molt encertat, com acaba de comentar el doctor Xavier Hernández. És un tema molt encertat perquè és un tema que està a l'ordre del dia, és un tema amb un gran impacte social, un tema molt mediàtic i és un fenomen també social creixent. No hi ha dia que no sentim en els mitjans de comunicació algun tipus de situació en el qual hi ha algun tipus de violència familiar del tipus que sigui.
Aquestes situacions poden venir generades per diverses causes. A la jornada d'avui, els diferents experts en la matèria, des de diferents vessants, analitzaran el per què es donen aquestes situacions i quin pot ser el paper que ha de tenir o que pot tenir el nostre sistema penal per tal d'evitar que s'arribin a aquesta situació. Amb l'organització d'actes com el que ens ocupa avui, la voluntat dels estudis de dret i ciència política és la, d'una banda, poder enfortir les col·laboracions en les institucions del nostre entorn, com el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, i d'altra banda és la de poder apropar el coneixement que generen els nostres professors amb els professionals, amb altres acadèmics, amb la societat i també amb els nostres estudiants del grau de criminologia. Pensem que, atès l'elevat nombre d'inscripcions amb la jornada, hem aconseguit aquests objectius que ens marquem. Bé, per finalitzar la meva intervenció, vull donar les gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i en especial al seu director, el doctor Xavier Hernández, per haver organitzat de nou amb nosaltres aquesta jornada. També al director de la jornada i director del grau de Criminologia de la Universitat Oberta de Catalunya, el doctor Josep Maria Tamarit, per haver impulsat, és l'ànima d'aquesta iniciativa. També a totes les persones que amb el seu suport han fet realitat aquest acte, els ponents per la seva col·laboració i finalment a tots els assistents per l'elevat interès que han mostrat. Moltes gràcies i passo la paraula al doctor Josep Maria Tamarit. Sí, bon dia. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per les paraules i també vull començar doncs, fent un agraïment al Centre d'Estudis, personificat en primer lloc pel director, el senyor Xavier Hernández, per un cop més doncs, haver volgut doncs, col·laborar amb nosaltres en l'organització conjunta d'aquesta jornada. També doncs, a la Marta Ferrer, com a persona que ha estat col·laborant en la preparació del programa, a la Sílvia. I per nosaltres és una satisfacció i un motiu de felicitació mútua, felicitar-nos a tots, pel fet que haguem pogut cobrir ja aquesta primera etapa de 5 anys, és la 5a jornada, que durant aquests anys consecutivament i sense interrupció hem anat organitzant i que coincideix amb l'arribada doncs, a un primer moment important per nosaltres com a grau de Criminologia de la Universitat Oberta, i és que ja hem acabat el procés de desplegament del grau i ja tenim les primeres persones que s'han graduat. Fins i tot havíem pensat que aquest any doncs, pogués servir aquesta jornada també doncs, per fer algun tipus de reconeixement, el que passa que teníem 2 només que es van graduar el curs passat i ara esperem que n'hi hagi alguns més, però necessitem una mica de temps per haver acabat tot el cicle dels exàmens, per tant ja trobarem l'altra manera de fer-ho també, no? Però sí que és un bon moment doncs, per fer aquest primer molt ràpid balanç d'aquests primers anys, que és per nosaltres una satisfacció doncs, poder haver creat una comunitat a l'entorn de 1.000 persones entre els que estan estudiant Criminologia a la UOC, en els 2 campus, en català i en castellà, i també doncs, a totes les persones que hi col·laboren, consultors, tutors, a part del professorat propi. I per tant, amb això doncs, podem recordar que una de les funcions que té aquesta jornada és que serveixi d'un espai de trobada, un punt de trobada presencial, no només presencial, perquè també hi ha l'oportunitat doncs, de seguir-ho per internet o després doncs, de sumar-s'hi visionant les imatges de la jornada que quedaran doncs, penjades en el web. I aquesta oportunitat de trobar-se doncs, penso que és valorada, segons a vegades se'ns fa arribar doncs, molt per estudiants i també per altres membres de la nostra comunitat. I també el fet de poder-nos trobar amb persones del centre d'estudis, amb col·legues d'altres universitats, i per tant doncs, anar
contribuint a teixir, això que és molt important en l'àmbit acadèmic i científic, que és la xarxa de contactes que permet discutir les coses, que permet anar avançant en temes d'actualitat, com el que aquest any hem triat per la jornada. Per tant, en primer lloc, una felicitació a tots i un agraïment a tots els que heu vingut, no només en nom meu, sinó també en nom de l'Antònia Linde, la Patricia Hernández i les altres persones que per part del nostre equip han contribuït a preparar la jornada. Pel que fa al tema d'aquest any, el director ja ha fet una molt bona introducció al tema, molt provocadora, que ens invita a pensar, a remuntar-nos als orígens del que, d'acord amb la tradició judeocristiana, és el primer episodi de victimització relatat, que és precisament un episodi de victimització entre germans, que és una de les formes de violència familiar que avui suposo que sortirà, que està estudiada, potser no és la més visible o la més comentada de totes, però n'és una. I de fet, sí que s'ha comentat sovint el cas d'Abel com el de la primera víctima, i com a particularitat, només per afegir alguna cosa, i sense resistir-me, per tant, del tot a la temptació de comentar-ho, el cas de la victimització d'Abel, hi ha un dels efectes, que és la marca que està condemnat a portar Caín de per vida. És a dir, Caín haurà de portar tota la vida la marca de la víctima. I per tant, Caín pot ser vist com un triomfador, però precisament la societat humana, la societat civilitzada, com ja s'ha apuntat aquí molt bé, es vesteix en el fet que Caín no és un triomfador, o en tot cas Caín és el supervivent, però ha de portar la marca de la víctima de per vida. I aquesta marca és el recordatori per a tots que tenim un problema a gestionar com a societat. Bé, també hi ha moltes altres coses, això del dominar el pecat, fa pensar en les teories de l'autocontrol. Bé, es podria fer, potser quasi una classe de criminologia sobre la base d'aquest episodi. Però hi haurà ocasió de parlar-ne, a més aquest any hi ha la novetat que a mi em toca intervenir com a ponent i per tant ara no diré res més sobre el tema per no repetir-me. Només acabaré dient que hem pensat per aquesta jornada una estructura en tres taules, que podeu veure al programa, que suposo que tots heu vist abans i tots teniu aquí a la vostra disposició. En el programa mantenim el que s'havia previst, amb l'única variació que ja s'ha dit aquí, d'una de les ponents que ha fallat, que és una taula en què hi havia quatre ponents i per tant seguirà fent-se en el mateix temps previst, per tant potser una mica més de temps perquè puguin parlar els ponents i en part potser ho agrairan que no se'ls limiti tant el que s'havia previst, tot i que també és una llàstima que no podrem tenir aquesta aportació que incidia sobre un aspecte important dins del conjunt de la problemàtica de la victimització i de la delinqüència en l'àmbit familiar, que era el de la violència dels fills contra pares. De tota manera, ja donarem algunes pautes per qui tingui interès en aquestes qüestions. De fet, la professora Ibaba volia explicar en part els resultats d'alguna recerca que està publicada i per tant suposo que després, si algú té interès en aquestes qüestions, parlant amb mi o amb l'Antònia Linde, podem donar-vos alguna pista. Un detall només d'organització, i és que hi haurà uns certificats d'assistència que es lliuraran a partir del final de la sessió de matí. És a dir, si algú vol agafar-ho ja al final d'acabar la sessió del matí, de la segona taula, o si no també ho pot recollir a la tarda, aquí fora al taulell. I bé, amb això ja acabo, i per tant, si el director ho considera, podem passar. El primer aplaudiment. I segon, donem primera inaugurada a aquesta jornada i cedim ja la taula a la primera taula i a la Marta que modela. Gràcies.